El Mallorca Championships va donar el sus i ho va fer amb una cita especial, un homenatge a Feliciano López. Un auténtico màquina. El toledà s'acomiada del tennis a Mallorca i el món de la raqueta hi va voler ser. Llevaba tiempo esperando este momento. I agendes com Boris Becker o Tommy Haas no es varen voler perdre la cita. Tampoc Anabel Medina o la família Nadal, representada per Toni Nadal, director del Mallorca Championships, i Maribel, germana de Rafael Nadal. Fora del tenis també assistiren els humoristas David Broncano y Arturo Valls. Es bonito estar aquí con él y luego aparte ya individualmente ser tenista, que es una oportunidad bonita para demostrar que igual todavía estoy a tiempo para entrar en la ATP. Ha venido mucha gente a pasar este día conmigo hoy, así que estoy muy feliz. Un poco triste porque se acaba mi carrera, pero bueno, es algo que tenía ya decidido hacía tiempo. Yo tenía la idea de jugar Wimbledon, al final no me han dado la invitación que necesitaba para jugar. Damunt la pista, Feliciano va fer parella amb Tommy Haas per enfrontar-se a Richard Gasquet i el jove Ben Shelton, número 35 del rànquing ATP. Però amb l'extenista Alberto Berasategui a la graderia, Feliciano també va jugar amb David Broncano i Arturo Valls, tot amb Toni Nadal d'àrbitre. Una festa per gaudir dels darrers dies com a tenista a l'herba de Mallorca.